Aquí a l'Institut Provençana realitzem 3 dels cicles formatius de la família Edificació i Obra Civil. Compartim amb els nostres alumnes el mateix objectiu, que és que siguin uns bons professionals. Per una banda, el que busquem és que tinguin uns coneixements sòlids per aplicar en la seva vida professional i, per una altra banda, el que busquem és que tinguin unes habilitats socials imprescindibles per treballar al segle XXI. La manera que treballem després, un cop apresos aquests coneixements mínims tècnics, és treballem amb aprenentatge basat en projectes, és a dir, que els hi presentem uns projectes que ells han de desenvolupar. I com els desenvolupen? Doncs en equip, col·laborativament. Són sempre projectes que tinguin un retorn social. Quin és l'avantatge d'això? Doncs que els alumnes treballen tot aquest ventall d'habilitats que els hi demanem, tècniques i socials. Aquí trabajamos como si fuéramos un despacho de arquitectura real. Nos irán llegando diferentes proyectos y el resultado final pues son unos proyectos de mayor calidad, ya que están hechos entre todos y hay más horas de trabajo en cada uno de ellos. Trabajamos una modalidad que es APS, se llama aprendizaje servicio, y nos especializamos en trabajos en proyectos sociales y medioambientales. Blue Containers Project es un proyecto que se basa en la recuperación de contenedores marítimos para poder transformarlos y darles otro uso. Hemos diseñado diferentes propuestas de viviendas sociales con diferentes configuraciones y equipamientos. Pues la idea es crear estos prototipos y poder exportar la idea a otros países donde existan contenedores abandonados, donde exista problemas de acceso a la vivienda y donde existan problemas de paro. A partir del conocimiento que hemos generado aquí, pues pudieran aprovecharlo y montar cooperativas, recuperar estos contenedores y poder transformarlos ellos mismos, ya que también estamos diseñando la formación que tendrían que tener estas personas. Trabajamos conjuntament con IESMED, que és una cooperativa d'àmbit europeu. Vam començar la nostra relació amb l'Institut Provençana a l'any 2017 perquè vam coincidir que nosaltres ens estàvem mirant el tema dels contenidors marítims i ens vam assabentar que ells, que els teníem aquí al costat, estaven estudiant la mateixa problemàtica, i a partir d'aquí vam començar una col·laboració que ja ens ha portat a fer diversos projectes junts. El primer año, trabajando de forma colaborativa, diseñamos diferentes viviendas con los alumnos del ciclo de proyectos de edificación, agrupando diferentes containers de diferentes formas, y también con los alumnos de proyectos de obra civil, que estudian una parte de urbanismo, diseñamos una implantación urbana para construir un barrio entero utilizando las diferentes tipologías de viviendas que habían diseñado los alumnos del otro ciclo. Pensamos en diseñar, aparte de las viviendas, algunos equipamientos pequeños hechos con contenedores, de forma que pudiéramos construirlos nosotros mismos con la ayuda y la colaboración de diferentes empresas, y que este equipamiento luego pues, pudiera ser aprovechado por un ayuntamiento o alguna organización que financiara los materiales. Llegamos a la conclusión de que necesitábamos poder practicar realmente cómo se construye, y decidimos intentar construir un prototipo a escala 1:1, a escala real, y luego el equipamiento quedará como un vivero de empresa para exalumnos o alumnos del Provençana que quieran montar su propia empresa. La idea és comprovar com funcionen diferents solucions constructives, tant de coberta com d'interior com de façana, veure les incompatibilitats que ens trobem, les dificultats, també els encerts, i fer servir el taller de construcció com a banc de proves. Que els alumnes s'enfrontin amb una obra real, veure quines dificultats això genera, quines són les solucions que ells troben, i treballar també sobre la idea de la millora del medi ambient amb la recuperació de contenidors. Gràcies a empreses que estan apostant amb el tema de la innovació, tirarem endavant aquest projecte, tot i que estem oberts a que més empreses s'impliquin amb el mateix. Es un proyecto abierto a empresas y entidades que quieran colaborar con el Instituto, teniendo en cuenta todos los recursos que aquí tenemos. Tenemos alumnos, tenemos exalumnos que ya están titulados y que tienen muchas ideas y muchas ganas de llevar a término los proyectos que lleguen al Instituto. Per nosaltres, transformar el container en un viver d'empreses és un repte que ens engresca i ens il·lusiona, i també ens cal molta ajuda. Si unim esforços, entre tots ho podrem aconseguir. Moltes gràcies.